La història de les festes de Sant Pere contada en 120 segons. Tot va començar a l'any 1957, quan el metge don José de la Huerta, junt a un grup d'eixerits grauers, formen la primera comissió de festes del Grau com un intent per reviscolar les festes que ja existien. Nomenen una regina i comencen a inventar-se un programa de festes amb actes tan innovadors com la cavalcada de la mar o la torrada de la sardina, mantenint el bou com a plat fort de les festes. I dic el bou perquè només se n'en volava un de bou, com el del barril, que es va fer famós per la seua bravura. Els bous corrien pels nostres carrers fins a l'any 1965, en què, degut a una ordre governativa, els bous han de fer-se a una plaça portàtil, on continuaran fins a l'any 1971, en què tornaran de nou al carrer a la denominada Vila Vella, i el 1980 a l'actual vila de Sebastián Elcano. Moltes regines foren protagonistes d'aquells anys. Les presentacions i les actuacions de festes tingueren lloc al Jardí del Port fins als anys 80, on es traslladarien al pati de l'escola. Als anys 90 al Parc de la Panderola i a la Llotja, i als anys 2000 trobarien la seva ubicació definitiva ací, al moll de Costa del Port. A l'any 1975 s'implica als més menuts en les festes nomenant una primera i nombrosa cort infantil, i la primera regina, que no tindrà un acompanyant oficial fins a l'any 79, on apareix la figura del president infantil. A l'any 1976 es té la iniciativa de replegar diners per a fer el bou del poble, i l'any 1978 es funda la primera penya de festes, que anticiparia l'arribada de moltes més una volta iniciada la dècada dels 80. La quantitat de penyes fa que agafen un gran protagonisme creant-se desfilades com les entrades del bou, un dels signes d'identitat de les festes graueres. A l'any 1985 s'organitza la primera ofrena de flors a Sant Pere i al 1997 el primer sopar de pa i porta. A l'any 2007 el Grau celebra el 50 aniversari de les festes i a l'any 2011 són considerades com a festes d'interès turístic autonòmic. Els últims anys les festes del Grau s'han fet més participatives, amb actes per a tots, grans i menuts, amb bous, música, diversió i moltíssima festa.